Ei, home, què tal, com esteu? Mira, ens enganxeu que estem preparant la nova temporada de la Penya del Morro, aquí a Ràdio d'Esvern. Aquesta és una tarda especial, comencem temporada. Ai, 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 quins nervis tenim, són una passada. I és que encara que faci 5 anys del nostre programa, no podem fer el que a nosaltres se'ns doni la gana. Què passarà amb la Penya del Morro aquesta vegada? Totes les tardes de 5 a 7 seran una passada. Un equip format per 20 persones, dies i dies. Parlarem del que passa a Sant Just i rodalies, com per exemple dels robatoris de la Senyera, realitzats per alguns votants